Directora de l'Escola Politècnica Superior, l'EPS. Som l'Escola d'Enginyeria de la Universitat de Lleida, d'Estudis d'Enginyeria i Estudis Tecnològics. I bé, doncs, podeu preguntar què és això de l'enginyeria. Doncs el que estudien, per després treballen els nostres estudiants és per ser enginyers i enginyeres i, per tant, analitzar reptes, problemes que tenim a la societat i veure quines solucions poden trobar utilitzant la tecnologia i les ciències. I això és el que han fet els equips que avui participeu a la First Lego League. Els vostres fills, les vostres filles, seran les enginyeries del futur. D'aquí uns anys, seran les enginyeries que donaran solucions a un munt de necessitats. Ara estem parlant de l'energia, fa un temps parlant de les smart cities, fa molt més temps de moltes coses, cada any és un aspecte diferent. Fa 12 anys que fem la First Lego League, fa 12 anys que van començar uns cries, unes cries, que tenien de 10 a 16 anys. Compteu ara, si teníem 10 anys, aquí en tenim 22, si teníem 16 anys, ja en tenim, ja som grans, ja estan treballant, ja estan fent societat, ja ens estan apropant al futur. I moltes gràcies a tothom, gaudiu de la festa que és la festa de Bolí i endavant. Doncs finalment, el primer premi Ingeniera Soy UDL al guanyador amb accés a la gran final nacional. Se'n va la Noguera. Let's go Arts, Institut Espanyol.